Hola, bones a tots. Moltes gràcies per assistir, encara que siga virtualment, a aquesta audició del Departament de Metall. Esta és la primera de les dues audicions que anem a fer del Departament i en ella van a participar els alumnes de l'especialitat de percussió, de trompa i de tuba bombardí. Esperem que siga una experiència nova i que siga agradable per a tots, ja que estan la majoria en casa com en el sofà, podeu obrir caramelets, que no se va sentir. I res, espero que els agradi molt i ens veiem lo antes possible presencialment. Moltes gràcies.
Bueno, hasta així ha sigut l'audició, esta primera audició. Esperem que s'hagi agradat este nou format. Bueno, m'ha tocat. Disculpen el principi, he començat un poc més tard perquè ha hagut un problema que no carregava la pàgina, s'han tingut que canviar els codis per entrar, espero que tots els que hem vist. I res, ens convidem a que el pròxim dia 16 vegem l'altra audició del Departament de Metall, en la que participaran els profetes i els trombons. I al llarg de tota aquesta setmana, igual que la setmana que ve, es realitzaran a les 6:30 totes les audicions del nostre treball. Moltes gràcies i us esperem pronto.